Hola, buena tarde, Pep. ¿Qué pensas sobre las declaraciones del vicepresidente del Santos de Brasil? Jo aquest senyor no el conec, no tinc l'oportunitat de conèixer. No el conec perquè no he anat mai a Brasil i el Mundial de Japó, que vam guanyar 4-0, no vaig tenir l'oportunitat de conèixer. Probablement els seus intermediaris estan molt, molt equivocats. La informació que li han passat a ell és molt, molt errònia. És a dir, no m'atreviria mai a fer un comentari com el que ell ha suggerit que jo he fet. Fa 3 anys jo vaig parlar amb Neymar per telèfon quan era entrenador del Barça, perquè el president Rossell em va dir que el truqués per veure si hi havia la possibilitat de convèncer-lo de venir al Barça, i ho vaig fer. I l'únic que vaig fer va ser intentar convèncer-lo per venir. A l'última gala de FIFA de Zurich vaig coincidir amb ell i vam estar parlant. I vam estar parlant de futbol, del partit del Santos i diré que tenia de futbol. Quan em vaig convertir en entrenador del Bayern, vaig voler saber quina era la situació, perquè després d'haver parlat amb ell per telèfon anys enrere no sabia com estaven les situacions i vaig voler preguntar com estava la situació, si realment havia firmat pel Barça, no havia firmat pel Barça, on volia anar, i vaig voler conèixer-lo i vaig muntar una reunió a Nova York amb el seu pare. Després de 5 minuts ja em vaig adonar que ell volia anar al Barça, i en totes aquestes 3 vegades, tant una com a Zurich com l'altra, li vaig dir 20 vegades que el que havia de fer era anar al Futbol Club Barcelona. I en les 3 vegades el nom de Tito Vilanova no va sortir mai. Mai. No és necessari que jo digui si està capacitat o no, perquè és el meu ajudant durant 5 anys, i a sobre, l'any passat el que va fer, fent la lliga més exitosa de la història del Barça, és suficientment argument com perquè digui jo si és capacitat o no. Els jugadors bons estan capacitats per jugar junts sempre, i aquests dos també. Durant aquest any jo vaig acabar al Barça i el president m'ha llegat una cosa, que jo m'anava 6.000 quilòmetres i que em deixessin en pau i em deixessin tranquil, i no ho han aconseguit. No han complert la seva paraula, no l'han complert. Jo vaig fer la meva etapa i me'n vaig anar. No va ser la seva responsabilitat, vaig ser jo que vaig decidir marxar. Per tant, jo vaig anar 6.000 quilòmetres i que facin la seva feina, que estiguin contents amb els jugadors que tenen, que facin el que fan, i els desitjo tots els èxits del món, perquè el fan som també una mica part meva, perquè no cal que digui el que significa aquest club per mi. Però hi ha hagut masses coses aquest any que s'han passat de la ratlla. Utilitzar la malaltia d'en Tito Vilanova per fer-me mal, això no ho oblidaré mai. Perquè jo el Tito Vilanova l'he vist a Nova York, i si no l'he vist més ha sigut perquè no ha sigut possible, però no per part meva. I justificar que jo no vull que li vagin bé les coses a un company que he tingut durant tant de temps i que tant m'ha ajudat, això és de molt i molt i molt mal gust. No m'ho esperava. Tant uns com altres. Jo al Barcelona, que ho sàpiga tothom, vaig fer el millor que vaig saber, el millor que vaig poder, amb tota la meva voluntat. I la decisió la vaig prendre jo, ells han d'estar tranquils. Tant els de dalt, com els tècnics, com tothom, han d'estar tranquils a fer la seva feina. Vaig ser jo que vaig marxar. No hi ha cap. No tinc res a retreure-li'ls a ells. Simplement els vaig dir, sisplau, deixeu-me fer. Me'n vaig a viure a la meva família, a aprendre, si puc, l'anglès, i en comptes de l'anglès el que he intentat aprendre és una mica l'alemà. És l'únic que m'he dedicat durant tot aquest temps. L'únic que els demano és això, que es queixin el seu camí i que a mi em deixin. I deixin d'utilitzar les meves amistats o la meva gent per fer-me mal. Vull dir, si vull anar a sopar amb el Johan Cruyff, vaig a sopar amb el Johan Cruyff. Si em vull relacionar, no tinc res a ningú. Vaig fer la meva feina, el millor que vaig saber. La resta, sisplau, que es dediquin a això, a fer el millor que sàpiguen, que els abraçaré quan ens veurem aquí a l'Audicap, si ens trobem durant la competició europea, i tot el que li pugui passar al Barça a mi em farà feliç. Però hi ha coses que no els oblidaré mai, mai. I una d'aquestes, aquesta és molt petita, el president del Santos és una fotesa. Però hi ha hagut d'altres que no les havien d'haver començat. I ells estan contents. Són entrenadors del Barça, estan allà dintre, són els presidents del Barça, estan allà dintre, i ho han de disfrutar com jo vaig disfrutar la meva part i la meva etapa allà dintre. Que la disfrutin, a mi que em deixin una mica lliure, disfrutar de la meva feina, d'intentar convèncer amb aquests jugadors tan bons que el Bayern m'ha donat, intentar el millor possible. La resta ja els hi toca, ja que deixin. I que si de totes aquestes coses que he dit, de totes, n'hi ha alguna que no és certa, que surtin i que em rebatin, però que surtin ells. Que no surtin intermediaris del Santo o amics seus des de Barcelona, que surtin ells i em desmenteixin tot això que acabo de dir ara, de que no és cert. Aleshores, ho seguirem parlant. Mentre aleshores, que es dediquin a fer funcionar l'equip i que disfrutin i que em deixin una mica tranquil a mi.